Lourdes és vindre 3 dies com si anares en una comparació com si t'anares al cel. Així tots ens ajudem, uns als altres. No hi ha ningú que a l'altre li tinga tot, sinó al contrari. Tot és bo, tots ens coneixem, encara que no els hem conegut mai. I això és una meravella, el vindre a Lourdes, ajudar els malalts, ajudar-nos nosaltres. I després això te se queda per a dins de la teua persona i tot l'any el dura i sempre t'es present a Lourdes. Bueno, vindre a Lourdes, en primer lloc, a mi significa que és el puesto on va aparèixer la Mare de Déu. En segon lloc, vindre com a peregrina, que és el que ella ens va demanar. I el per últim lloc és com si jo vinguera descarregar i me n'anara a carregar de coses molt bones i molt plena. En les bateries super a tope. Lourdes és posar-se la pell de les persones que ajuden als més necessitats, que en aquest cas són les persones malaltetes, i omplir-te dels seus somriures i anar-te'n, com bé dir a ma mare, carregat cap a Oliva, de felicitat. Desconnectar un poc de la faena, de la rutina de sempre, vindre m'ompli molt durant l'any i la gent que t'ajunta és molt bona gent. Hi ha alguna espiritualitat, hi ha algo... No, és que no sé què dir, no... M'agrada vindre, és una part important de la meva vida des que ho faig. Ha canviat algunes coses en mi, per a millor, i bueno, no sé, m'agrada. Algo diferent en la meva vida, però positiu, molt positiu i molt bo. Vindre a compartir experiències noves en els malalts. La importància que més li dono jo és l'alegria que em poden transmetre els malalts. Compartir amb tota la gent que venim a ajudar, els moments bons, els moments de faena i els moments de la cerveseta i tot això. Bueno, vindre a Lourdes per a mi és, no sé, ja és una cosa que verdaderament ho necessite. Necessite vindre a Lourdes. Igual es passa a moltes persones. Però jo sempre dic que a Lourdes es dona les 3 virtuts teologals, la fe, l'esperança i la caritat. La fe perquè ens reafirma en la fe que com a cristians sabem que la Mare de Déu ha estat ací. La Mare de Déu ha vingut a portar-nos un missatge i s'ha valgut d'una xiqueta, de Bernardet, en la qual va donar el missatge de que tenim que fer oració, de que Déu ens vol també als pecadors, luego tenim que fer oració per als pecadors. La fe es dona, clar, i l'esperança. L'esperança que els malalts viuen així, com viuen la seva malaltia. I nosaltres, la gran lliçó que aprenem d'ells. És una vivència fenomenal. I bueno, vindre a Lourdes tots els anys ens dona aquesta vivència, aquesta caritat, aquesta fe que realment necessitem viure-la. Per a mi, vindre a Lourdes són 5 dies que jo preste de la meva vida tots els anys. Enguany ja fa 18 anys que vinc a Lourdes i a mi m'agrada molt vindre perquè en el tracte dels malalts és quan més veus a Jesucrist. I és un plaer tractar els malalts i els 5 dies que vinc jo a Lourdes són meus, pràcticament. És a dir, jo tot l'any estic esperant aquests 5 dies que jo preste tot el meu servici i tota la meva persona als malalters que venen a Lourdes. Felicitat. Màgia. Felicitat. El cel. Tot. Tots havien de vindre a Lourdes.